Sentíem el cant dels ocells i m'ha agradat que comencéssim amb el cant dels ocells perquè diuen vam de despuntar parla de la llum. Llull és llum. Si alguna cosa ens ofereix aquesta figura de la qual ara estem commemorant els 700 anys de la seva mort, ho hem fet en 2 anys perquè no tenim certesa absoluta de quan es va morir, ni tan sols d'on es va morir, sí que sabem que és mort i ben mort, però en canvi continua viu el seu esperit. Hem deixat de tenir presència seva i per això hem fet la commemoració a cavall de 2 anys, entre novembre del 2015 i novembre del 2016. De fet, formalment l'any Llull va tenir la seva activitat oficial ahir al TNC, però aquest matí continua molt viu l'any Llull, perquè jo ara arribo de Blanes, vaig fer una conferència a 100 estudiants de l'Institut de Blanes i parlàvem de Llull i ara estem aquí també celebrant amb Òmnium Eixample l'any Llull. Les grans persones que realment conserven la condició humana mai moren, sempre viuen i amb nosaltres sempre, a tots els pobles i a tot arreu. El llibre de Miqui Amat és una de les grans meravelles i és plena de tresors. Jo començo amb aquesta, és tota una declaració d'intencions, el versicle 194, que diu: demanaren a l'amic de qui era? Respongué: d'amor. I de què ets? D'amor. Qui t'ha engendrat? Amor. On nasqueres? En amor. Qui t'ha nodrit? Amor. De què vius? D'amor. Quin nom tens? Amor. D'on vens? D'amor. On vas? A amor. On estàs? En amor. Tens alguna altra cosa que amor? I respongué: sí. Culpes i torts contra mon amat. Però trobes en ton amat perdó? I digué l'amic que son amat era misericòrdia i justícia, i per això era el seu hostal entre temor i esperança. Que aquells que volen fer-nos desaparèixer representant com unes minories que diuen que veniu a visitar uns pobles que estan allà per deserts, per les muntanyes, que es diuen berebers. I sempre veiem les dones o els camells en el moment que és un poble molt gran, que s'estén tot el nord d'Àfrica, que sempre ha existit, existeix i lluitarem per existir amb la solidaritat entre pobles, per la dignitat dels pobles.